Albert, fisioterapeuta. Genís, jubilat. Rosa, administrativa. Pepi, tècnic de laboratori. Roser, mestra. Anna, cartera. Soc la Montse, degut a la situació m'estic reinventant, degut a que el turisme a l'hostaleria està com està i m'estic introduint en el món del lleure. Soc la Laura i treballo a l'OH de l'Ajuntament de Vilablareig. Soc en David i soc mestre. Anna Nespreda, administratiu. Hola, em dic Montse i soc la secretària del Registre Civil de Vilablareig. Soc l'Imma i treballo a l'Ajuntament de Vilablareig a l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania. Hola, bon dia, em dic Joaquim Segura i jo treballava de cap de ventes en un concessionari de cotxes. Bona, soc en Ferran, treballo a la Brigada de l'Ajuntament, soc el cap de brigada. Hola, soc la Montse i soc mestra de l'escola. Hola, em dic Maite i soc regidora de l'Ajuntament de Vilablareig. Em dic Inés i en aquest moment em dedico a ser cuidadora. Soc la Mar, tècnica d'igualtat. Socorro, cortinera. Això és cortina. Maria, mestra del Madrid. Soc la Vane, soc mestra. Dolors, cuinera. Jo em dic en Gràcies, estic jubilada, però la meva professió era colorista. Em dic Roser, pràcticament vaig estar molt a casa ajudant a la feina. I de molt, teixidor. Faig la feina de casa i els ratos lliures faig punt de coixí. Bueno, amb el Juri, he estat en el despatx de la família i estic jubilada. La dic Pep i soc lampista encara actiu. Hola, soc l'Ester i soc responsable de la biblioteca. Bona tarda, soc en Jan, estudiant de Dret i Ciències Polítiques. I Mercè, en aquests moments jo soc jubilada, me dedico a mestressa de casa i havia sigut auxiliar de clínica.
Hola, sóc en Pol García i estudio Enginyeria Informàtica a la UdG. Em dic Lourdes, soc mestressa de casa, faig d'enginyera, faig de modista, faig una mica de tot, ja està. Hola, em dic Oriol i estudio Administració i Direcció d'Empreses a la UdG. Soc Paquita Noguer, soc jubilada i he sigut botiguera. Soc cap i he treballat en pastilleria industrial. Hola, em dic Raül i soc recepcionista. Em dic Imma i soc tècnica de salut pública. Em dic Roger i faig cinquè. Jo em dic Emma i faig tercer. Em dic Maria Àngels i treballo al Consorci Sant Gregori. Soc en David i soc tècnic de promoció. Hola, em dic Quim i estic jubilat i havia treballat en el sector sanitari. Maria Mai Negra, pastil. I Carme i mestressa de casa. Hola, sóc la Glòria Paredes i sóc auxiliar administrativa. Hola, sóc la Raquel, em dedico al disseny gràfic i som monitora de pilates i compressius. Soc en Quim i soc educador ambiental. Soc en Rafel i soc administratiu. Hola, sóc la Sònia i sóc auxiliar administratiu i regidora de l'Ajuntament de Vilablareix. Me llamo Khadija, soy limpiadora, dedicada a mi niña, Fátima Zahraba. Adriana, periodista y fotógrafa. Marta, tècnica de Cultura i Joventut.